Ens podem trobar amb bases de dades que no donen l'opció d'importar directament les referències a Mendeley. En aquests casos també les podrem importar, perquè la majoria de bases de dades inclouen les opcions de guardar aquestes referències. Això es fa mitjançant un fitxer que s'anomena RIS. Per aquest vídeo posarem un exemple d'una de les bases de dades més importants en l'àmbit de l'educació, com és ERIC. El que haurem de fer primer és cercar aquesta base de dades a la nostra eina de descoberta Cercavip. En el primer dels resultats que ens apareix a Cercavip, clicarem a Accés restringit als usuaris de la UB. Si encara no ens hem autenticat, ens apareixerà la finestra intermitja en què se'ns demanaran les nostres credencials de la Universitat de Barcelona. Un cop dins d'ERIC, és probable que se'ns demani d'acceptar les cookies. Només haurem de clicar a Agree and Proceed. En aquest cas, imaginem que busquem informació sobre biblioteques universitàries. Duem a terme la cerca i un cop a la pàgina de resultats d'ERIC, imaginem que volem importar la primera de les referències. Haurem de seleccionar-la tot fent clic al petit requadre del costat i clicar a la icona en què apareixen unes cometes, que és bàsicament la icona de citar. Com veiem, ERIC ens dona l'opció d'escollir l'estil de citació que desitgem. Si ens desplacem cap a baix, veurem que apareix l'opció RIS. Aquest és el tipus d'arxiu que hem d'importar. Cada base de dades funciona de manera diferent, però el que hem de tenir ben clar és que és aquest el tipus de fitxer, RIS, el que ens permetrà importar les referències a Mendeley. D'aquesta manera, per a aquestes bases de dades, el procediment serà similar. Haurem de buscar sempre l'opció de citar i aquest tipus de fitxer. Quan cliquem a RIS, ens apareixerà una nova finestra, on només haurem d'anar a la part de sota i clicar a Continuar. Com veurem, se'ns descarregarà un arxiu amb aquesta extensió, RIS. Obrirem la versió d'escriptori de Mendeley i seleccionarem la carpeta on volem importar la referència, per exemple, en aquest cas, la carpeta Biblioteques. Clicarem a File, Add Files i a la nostra carpeta de baixades veurem que apareix l'arxiu RIS que ens acabem de descarregar. Només caldrà que l'obrim i la referència s'importarà directament a Mendeley. En el cas que vulguem importar més d'una referència, el procediment és el mateix. Només cal que seleccionem totes aquelles referències que desitgem, cliquem a la icona de citar i aquestes referències s'incorporaran totes juntes en un únic arxiu RIS. Seguirem les mateixes passes que hem explicat anteriorment per a importar totes aquestes referències a Mendeley.